En Direct Seguros sabemos que cuando eres padre, te conviertes en académico de la lengua y, sobre todo, en mejor conductor. Por eso, si eres padre, en Direct Seguros te premiamos con 50 euros al contratar tu seguro de coche. Entra en directseguros.es y descúbrelo. Si no se entiende, no es Direct. Este mes comencem a bellugar, hem estat bellugant molts papers, ja hem vist que la Setmana Santa de Alboraya du 400 anys en el carrer i volem veure el com i quan se podia fer ja d'interès turístic de la Comunitat Valenciana. Que és una cosa important no només per la Setmana Santa, sinó també pel nostre poble. Tot el que hi ha que tramitar, com hi ha que fer-ho, l'apoyo de la Diputació per suport, perquè l'Ajuntament m'han dit que no hi ha problema, ja veure tot el tràmit que hi ha que fer, que m'han dit que és molt llarg, però n'hi ha que enterar-se. Bé, en 1582 ya hay escritos de la Semana Santa de Alboraya. Hay pueblos que no tienen Semana Santa y pueden venir, porque claro, tenemos aún unos buenos sitios para alojarse, en fin, claro, todo eso ya hemos estado haciendo el estudio y es una forma de mover y promover